És plenament coneguda la problemàtica que tenim manifestada pel servei de la policia local i entenem que és la nostra obligació com a grup de l'oposició verificar si aquestes reclamacions que exposen tenen fonament i si des de la nostra part podem fer aportacions per resoldre el conflicte amb moltes eines que tenim de participació. I repeteixo, la nostra obligació és treballar per aportar solucions i per aportar solucions el que necessitem és informació i és molta la llei que ens para en aquest aspecte. El 25 de març vam entrar per registre la següent pregunta que entenc que és clara i concisa. La pregunta deia: durant quants torns de la policia local el 2020, de l'1 de gener al 31 de desembre, no hi havia presencialment un responsable de la policia local? El 25 de maig, després de reclamar-la via secretaria, van rebre la següent resposta signada per la regidor que té la IPA. El quadrant de la policia local està pensat perquè el servei bàsic estigui format sempre per un mínim de 2 patrulles i un responsable de torn. A més, el quadrant permet absorbir determinades incidències, com ara permisos o puntuals baixes sobtades sense que aquest criteri inicial es vegi afectat. Tanmateix, hi ha circumstàncies extraordinàries que provoquen que de manera puntual no es pugui complir amb aquestes ràtios, com poden ser la concessió de dies d'assumptes personals, permisos, baixes per incapacitat laboral transitòria, etc. En principi, el servei no s'ha de veure afectat, circumstàncies que per la seva excepcionalitat provoquen que el servei estigui cobert per una única patrulla i no es pugui garantir la presència del cap de torn, que era justament el que preguntàvem quants dies havien passat això. Òbviament, i és més que obvi, la pregunta no havia estat resposta. Exposant-ho de nou a secretaria perquè això havia trigat literalment 2 mesos per respondre, la resposta molt amable i ràpida del senyor secretari va ser la següent, per correu electrònic. El regidor coordinador de l'àrea de seguretat ciutadana, convivència i civisme em va transmetre resposta de la qual es desprèn que considera la pregunta contestada de manera suficient perquè el detall del que es demanava és molt laboriós i facilitar-lo comporta una feina bastant important. Evidentment, el nostre dret a la informació com a càrrecs electes està clarament vulnerat. A banda de la pertinent denúncia davant de la Comissió de Garanties del Dret a l'Accés a la Informació Pública del Parlament de Catalunya, entenem que aquesta vulneració de dret hauria d'avergonyir qualsevol regidor d'aquesta corporació. No és de rebut que un regidor del govern digui que això porta molta feina. I si la porta també tenim un problema, vol dir que no està automatitzada i encara seria més preocupant. El nostre prec, doncs, és que rectifiquin amb aquesta opacitat que mantenen respecte al servei de la policia local i amb totes les, diguem-ne, garanties de confidencialitat, etc., doncs puguem treballar en condicions que penso que és el millor per tots plegats. Gràcies.